L'agrupació és amistat. Aprender i jugar a futbol. L'agrupació és retrobar-se amb el passat. L'agrupació és companyerisme. L'agrupació és passar-s'ho bé. L'agrupació és borsa de treball. L'agrupació és esport i il·lusió. És reconeixement. Per mi l'agrupació és compartir un sentiment. És la demostració que el Barça és més que un club. L'agrupació és Barça.